és? Una basureta nova. Mira. Perquè comenceu a separar l'orgànic de la resta de basura. Mare de Déu. Pues si l'orgànic ja el tirem així. No, però a partir d'ara n'hi ha que separar. Mira, jo vos explico enseguida el que tens que tirar ahí. Huela, quan fas fideuà, les gambes, les clòxines, tot el que sobra, ahí, al marronet. Quan fas cafè que ne fas per tota la finca, el pozo del cafè, ahí. Quan el fas les teves manzanilletes i tot, la bolseta, ahí. I la verdura? La verdura, quan fas la pica, quan fas bullit, ahí. També. Tot el que peles, ahí, mira, això. Ho peles i ho tires ahí. I el peix? El peix que sopes els divendres. Que no es pot menjar carn. Correcte. Les espines del peix, ahí. Tot això. I tenim que separar de lo que és el resto de basura. Allà que tirem, pues mocadors bruts. Compreses. Però si l'abuela ja no té la regla. Mira, ara compreses jo. Per quan vinc jo. Ah, bo. O bueno, per qui siga. També té raó. Tot lo que no siga, restos de menjar i tot lo que vos ha dit. Ahí, mira, els palillos de les dents que gasta el abuelo. També ho tenim que tirar ahí. Virgen Santíssima. Vale? Vale. Ah, i mireu. No ho teniu que tirar ahí prou. Vos ha portat unes bolses que són especials. Ai, Això. A veure què són, compostables? Sí, aquestes bolsetes són les que venen en els supermercats, en Mercadona i per quan poses la verdura i la fruta dins. Mira que bé. Són aquest tipus de bolsetes. I són xicotetes, són perfectes per aquest pòlit. Ja, ja. Molt bé. Però mos tindràs que apuntar en una llista perquè l'abuela ja té demència quasi. Abuela, mira lo que fa Que l'Ajuntament. Un imant per la nevera que te ho explica tot de categoria. Mira que bé. Mira això. Ah, i els corxos dels vins també n'hem que tirar-los També, ahí. però Ostres. que no siguin de plàstic. Ah, Teniu que tindre en I compte això. ossos. Sí, i el la pollastre caixa. La caixa de la pizza també. també es pot tirar. Però cuidao que té que ser que estiga molt bruta de... Vale? Ja, ja. L'abuela ja quasi que no s'hi veu. Pues te ho acostes més. Exacte. Bueno, pues m'ho penjarem ahí a la I nevera, no? escolteu lo millor. Molt bé. Això vos portarà beneficis Econòmics? extra, I això com és? Com és? perquè en vez de pagar tant, pagareu menys. Mira. Ai, Que pues bé. bueno. I ho intentarem al principi perquè és que això... És A l'abuela no superfàcil. Només acostumeu, veureu que ja ho teniu Així. de forma mecànica. Això sí, això sí, això sí. Tu, Pepe, t'ajudaràs a l'abuela a separar, Jo no? t'ajudaré, abuela. Vale. Per això estem. Ei, mira, Pepet! Ah? Això té que ser el contenedor marrón que diu la xica. Ei, això té que ser. Ah, pues tirem-ho. Això què és que té collons? Si Que no sap s'obri. obrir. Abuela, que me se va olvidar dir-te que quan el donen el pole marronet, aquest xicotet que vas portar l'altre dia en casa, el donen esta clau. Mira, Ah, mira. Ai, per obrir-lo. La poses ahí i s'obre. ai, que modern. I ho tires ahí dins. Ho tiré? Sí, tira. I Veus? després què fem amb la clau? I agarres la clau. Mira. Ves en cuidao, abuela, que tu en el cap que tens te la deixaràs posar. Mare Cuidao que no te Quina s'olvide. tremolosa que estic, jo això no... Te l'enganxes en les teves claus de casa i així no te... Dóna-me-la segur meva. que no te la deixes. Pues dona-li al Jo xiquet. l'acompanyaré. Per l'amor de Déu, que no perda la clau. Ale, demà vindrem a tirar la basura. Vale. Vale. Bona nit. Adéu. Mira, ja teníem 5 contenedors, sols faltava que mos aporta la xica, el marró. Sí, però nosaltres no paguem de lo que es recicla. Sols paguem del marró que ens han donat ara i del gris de tota la vida. I quan més reciclem, menys paguem. Ah, pues mira, pues ja ho sabem. Tindrem que reciclar per ahorrar-nos uns dinerets a final d'any. Clar que sí. Pepet? Ale, anem, abuela. Vale, adeu.